Avui farem el vermicel. Aquí tenim una gràfica pel corredor que pujarem. I calcular el pol d'on ve el vent. Ja hem gaudit de l'estil que exhibeixes quan marxes corrent. Sortim de l'estació d'esquí d'Eina i caminem vora les pistes tancades a aquestes alçades de la temporada. I ja veiem la sortida que el dia de moment no ens acompanyarà, doncs està nevant. Resseguim la pista fins que arribem al Pla de Can Bradasa, punt en el centre de l'estació d'esquí, on conflueixen diverses pistes i lloc adequat a l'estiu per fer un pícnic. Pugem per la pista d'esquí que tenim just davant. Al final d'aquesta pista, en el punt on acaben les instal·lacions de l'estació d'esquí, el Telesquí du Plat, prenem a l'esquerra un camí, avui traçat per uns companys que duíem a davant. Travessem el bosc i remuntem una petita vall. A mesura que anem pujant, cada vegada tenim més neu i ens enfonsem més. Que és cosa de temps que et sorprenguis pensant que ho tenies, que jo creia en tu. Ja sabem que 3.000 aventures bateguen rabioses lluny d'aquest racó, que els guerrers s'avorreixen si no hi ha una mica d'acció. Ja hem previst que només moriràs si algú et clava una daga daurada en el cor i com t'enterri una bona gent creixerà un roure fort. I és quasi entranyat. No, però no t'ensorris. Arribant al circ, trobem els companys que teníem a davant. Ells es divideixen en dos grups. Un pujaran per la Canal Central i els altres pujaran per la Vermicel, com nosaltres. Si ho saps com si totes les bruixes del món t'estiguessin. Avui costa una mica veure la nostra canal, doncs fins que no som allà mateix no la veiem. El panorama està una mica emboirat. A la dreta del tot del circ, la Canal Vermicel resta poc definida i queda una mica amagada. Creuem la base del circ cap a la dreta, fins a situar-nos a l'altra banda d'un esperó de roca que baixa paral·lelament a la Canal Vermicel. Som a la pendent de neu inclinada, just per sota del corredor Vermicel. Buscant res que no pugui anomenar, que la por estaria allà, però potser per variar aprendríem a passar-la junts i no et veuria mai més explicant-me que bé està. Guanyem aquesta pala de neu no massa inclinada i ens plantem a l'entrada del Canal Vermicel i veiem que no tenim traça. La neu és neu pols i costa molt avançar. La sort és que com que som molta colla anem alternant per obrir pas. Passa-la, passa-la. Entrem a l'interior del corredor, encaixonat completament, entre les impressionants parets que el tanquen. Pels dos costats, durant aquests primers metres, el corredor amaga la seva sortida. No la podrem veure fins molt més endavant. A mesura que anem avançant, la canal es va fent més estreta i el pendent que genera és bastant uniforme. Es va fent més acusat, arribant a assolir uns 45 graus, aproximadament. En aquesta canal difícilment toca el sol. Com la pendent no és massa fort i la dificultat no és molt alta, se sol fer sense assegurar. Cases quan tothom dorm, que t'agrada menjar quan hi ha gana i dormir si ve son. Montse. Però pensa tu bé que després Ens acostem a la sortida, però poc abans d'arribar al cim tenim problemes amb els esquiadors del centre de l'alt rendiment de Font-romeu. Poden ser molt bons, però sense educació ni respecte. La neu no estava per fer filigranes amb els esquís, doncs provocaven petits allaus, posant en perill a 13 persones que érem allà en aquell moment. com si totes les bruixes del món coincidissin llegint el futur, que és com
fase de temps que et sorprenguis pensant que ho tenies. Avui, amb els problemes que hem tingut i la neu amb lo tova que estava, ha complicat molt l'ascens i finalment ha sortit el sol, però no anirem a fer el cim de Cambra d'Ase i baixarem caminant seguint l'àmplia carena. Lluny d'aquest racó que els guerrers s'avorreixen si no hi ha... Anem resseguint la carena, seguint les fites fins a arribar al telecadira de Fontfreda. Baixarem per la pista que enllaça amb el camí de pujada. Una sortida matinal, divertida tot i el mal temps i el mal comportament d'alguns. en el cor i com t'enterri una bona gent creixerà un roure fort i és quasi entranyable que oblidis tan ràpid que sempre